Maria Àngels Anglada és un dels grans referents de les lletres catalanes de la segona meitat del segle XX. D'ella, Antoni Comas, que va ser membre del jurat del Premi Josep Pla, que li va ser concedit a la seva novel·la Les Closes, va dir que precisament aquesta novel·la era el millor que havia llegit després de Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. És, per tant, un referent literari, però també és un referent ètic. És allò que en diguem el compromís ètic de Maria Àngels Anglada. Anglada va defensar el medi ambient, es va comprometre en la defensa, per exemple, dels aiguamolls de l'Empordà, va defensar els drets de les dones, la igualtat de sexes, va defensar sobretot les víctimes de la violència, tant la violència domèstica, la violència més íntima, com les grans violències, els grans genocidis del segle XX, la quintessència de la violència, com és el cas del genocidi armeni o el genocidi jueu. El violí d'Auschwitz, el genocidi jueu, i a Quadern d'Aram, el genocidi armeni. També va defensar les arrels clàssiques de la nostra cultura, les arrels grecollatines, ella que era professor de grec i de llatí, i per tant aquest compromís ètic també ens la fa propera i ens la fa necessària en uns moments en què el món es troba també sumit en problemes de violència, en problemes d'injustícies socials. Anglada, per tant, és un referent literari de primer ordre, però també és un referent ètic i moral en aquest convuls segle XXI. Somrients des de la meva platja incerta, amb trencadissos crits d'ocells, lluito amb les aigües remoroses. Et deixaré, si vols, la veu desavesada ja de roses.